La Mecha de les Falles s'encén este dissabte en la Marina de València. Serà a les 9 de la nit quan este enclavament acull un espectacle pirotècnic que té molt a dir. I va a fer-ho amb més de 1.200 quilos de pólvora i una sèrie d'innovacions tècniques a càrrec del mestre pirotècnic Ricard Caballer. No, la València... ya el tradicional castillo igual no nos gusta tanto, pero si encima le metemos el castillo, ¿no? Pero con mascletá, le metemos ruido y le metemos todos los tipos, todos los elementos de fuego nocturno que tenemos, todas las combinaciones que aquí se pueden ver y aquí se puede visualizar mucho mejor que en el río, evidentemente, pues da mucho más juego. La primera mascletà que té alguna cosa a dir-te marcarà l'arrencada de les festes i del programa pirotècnic oficial utilitzant la pólvora per a transmetre un missatge clar de suport a totes les comissions falleres. Un honor y un placer volver a apostar por Fallas este año 18. La verdad es que estamos encantados de poder presentar una nueva campaña, la cual ponemos en valor que todas las fallas son especiales, todas, todas, absolutamente todas. Las 381 fallas que se plantan en Valencia las consideramos especiales. Però la pólvora no serà l'única protagonista del dia, i és que la jornada prèvia a la cridà comptarà amb un ampli programa d'activitats on no faltarà la gastronomia valenciana i música en directe. Invitamos a todos los valencianos a que se acerquen aquí a la Marina Sur, escalonadamente, en transporte público, andando en bici, pero muy escalonadamente, porque en Vélez Events, de la mano de Amstel, van a pasar muchísimas cosas, desde las 12 del mediodía hasta la medianoche. Per a facilitar l'accés fins a la Marina, tant Metro València com l'EMT posaran en marxa un servei especial de transport. Des de les 4 de la vesprada fins a la mitjanit, s'incrementaran les freqüències de pas perquè tots puguen gaudir d'un espectacle únic que conquistarà els amants de la pólvora i de les festes falleres.